Dasha, em pots ajudar? Sí, àvia. La compra. D'acord. Plàtan. Llet. Taronges. Ous. Bona feina. Espera, Dasha. Em pots ajudar amb en Dami? D'acord. Això és per a tu. Oh, no. Bona sort. De mi aprenguem sobre els animals. Però primer hem de construir un arbre. Tunós. Bye-bye. Això és un lleó. Gràcies. On és el nostre amic? Aquí, qui és? Oh, en Stitch ha trencat el nostre arbre. Ara construïm una torre. No pots trencar joguines. Ui. De mi. Ara llegirem. Porc. Pollastre. Vaca. Cavall. Avall. Ovella. Wow. És hora de buscar algunes verdures i fruites. Síndria. Maduixa. Bròquil. Wow. What? D'on és en Dami? D'on ha anat? Oh, què és això? Aww. Tinc un pla per salvar en Dami. Dami, ja vinc. Necessito agafar la pastanaga per als conills. Unitat. 2. 3. 4. 5. Visca, he aconseguit la pastanaga. Okay. El següent és la cuina. He d'atrapar els conills. Veniu aquí i conills. Us atraparé. John, és en Dami. Dami, finalment t'he trobat. Aquí la tens.
Aquesta sopa serà deliciosa. Bon profit. D'acord, és hora de donar-te menjar. Well done! És hora de fer-te dormir. Steffi, on ets? Steffi, on ets? On és Steffi? Va molt tard. Vam quedar que seria aquí a les 9 hores. Oh no, he dormit massa. Hauria d'estar amb l'Alex i la Dasha ara. Anem, Alex. Oh, he oblidat de tancar la porta. Serà més ràpid si faig servir l'ascensor. Steffi. Deixa, Alex, vaig tard. La Deixa i l'Alex ja han marxat. És molt divertit. És molt divertit. Deixa, Alex, sento arribar tard. Puc unir-me a vosaltres. Està bé, Steffi, cap problema. És hora de dinar, nens. Anem. Ara no tinc cap oportunitat de jugar. Però no arribis tard la pròxima vegada, Steffi. Font de xocolata. Nens, ara podeu triar i agafar el vostre menjar. Ens trobem aquí en 10 minuts. D'acord. Ni tan sols sé què vull. Acabar. Ja no puc esperar més. Tinc molta gana. Oh, he d'afanyar-me. Segurament tothom m'està esperant. Vaja, ja heu acabat. Vaig tard una altra vegada. Sí, preparat per anar a jugar. M'esperareu aquí. Em sento tan trist que la Deixa i l'Alex estiguin al parc sense mi. M'agradaria poder estar allà amb ells. Legoland Bette Park, els tobogans i atraccions més impressionants. En aquest parc aquàtic únic, pren el Jukar Sueke o llisca per les moltes atraccions. Steffi, vine a jugar. Ei, estic mirant aquí. Jugar a què? Una caça del tresor. Ens pots ajudar a trobar el tresor. T'acabo de mirar això i t'ajudo. Espereu només un moment. Benvinguts al parc temàtic Legoland Dubai, on la imaginació cobra vida. Descobreix un món d'aventura amb atraccions impressionants, espectacles en viu i molt més. Hi ha alguna cosa per a tothom a Legoland Dubai Theme Park.
Crec que el tresor és allà. Jo puc dir. Oh no, vaig prometre a la Deixa i l'Alex que els ajudaria. Ho sento, nois, vaig tard. Ja heu completat la missió. Sí, mira, És tan guai. Puc jugar amb els vostres LEGOs. No, ho sento. Steffi, però no arribis tard la pròxima vegada. Deixa estar fi! Àlex, és hora de prendre gelat amb mi. Gelat. Gelat. Ja vinc. Oh no, he perdut el joc. Oh no, gelat. Ja vinc. On és el meu gelat? Has arribat tard, Steffi. El teu gelat ja s'ha desfet. Oh no, sempre vaig tard. Què hauria de fer? Papà, Tinc una idea. Espera un moment. Què és? Tinc un regal per a tu, Steffi. Uau, és un rellotge. T'agrada? Sí, gràcies, papa. Et prometo que a partir d'ara no tornaré a arribar tard. On és l'Steffi? no ho sé. Stèpia, tornes a arribar tard. Perdoneu, nois, segur que és l'última vegada. Oh, no. Steffi, ajuda. Oh, no. Què estàs fent? Encara no he acabat. El meu programa de televisió preferit comença ara. Dóna'm-el. És meu. És meu. Encara funciona. Maria, què has fet? Dóna'm-el. Uau, ara és un comandament màgic. Tinc una idea. Avui serà molt divertit. Com és possible? Acabo de fer-ho. He de tractar amb això. Aquest comandament és el joguet més divertit. Continuem divertint-nos. Has de menjar per créixer. No m'agrada, vull. Què? No et puc sentir. Para de cridar. Ei, Oh, la meva nina ha crescut. Els nens creixen tan ràpid. Només cal fer clic. Genial! Ara puc veure la televisió en pau. Hora d'un petit moix. Ja no necessites això. No m'agrada aquest sabó. Sé què fer.
Ara, això és el que necessito. Oh no, només dinosaures espantosos a la televisió. Oh, no, els dinosaures s'han fet reals. Vinga, Ivan, hem de córrer. Steffi, ajuda'm. Oh, no. Deixa, ajuda'm. Necessito ajuda. Algú que m'ajudi. Oh, no. Per què no? Sí, és clar. Papa, ajuda'm. He pausat tothom i he perdut el comandament. I els dinosaures em persegueixen. Què? Pausa, què? Dinosaures? Et trucaré més tard. D'acord, passi el que passi, no t'espantis. Tu ves, agafa el comandament i jo em faré càrrec d'aquests dinosaures estranys. D'acord, és clar. Papa, aquí ja sé estan. Ei, tu! Què hi fas aquí? Crec que és una mica tard per a un convidat. Deixa'm mostrar-te la sortida. Oh, aquí et tenia. Estic entumit per tot el cos, Maria. Ha estat una broma molt dolenta. Ho sento. Ivan, no ho tornaré a fer. D'acord, et perdono, però no ho facis més. Mai més. Què m'ha passat ara mateix? Jo vaig ser qui et va pausar amb el comandament màgic. Ho sento, em vaig equivocar. Està bé, et perdono. No tornarà a passar. Què ha estat això? Deixa, et vaig pausar amb el comandament màgic. Ho sento, no ho tornaré a fer. D'acord, et perdono. Mai més. Ja n'hi ha prou de televisió per avui. Nens, mai mireu massa televisió. Primer porteu-vos bé. I escolteu sempre els vostres pares.